Què tal, com estan? Una setmana més. Comencem aquí a Canal Taronja, aquest programa, aquest gabinet de crisi. Tenim temes polítics al damunt de la taula que volem tocar aquest dimecres a les 10 del vespre. Els oferirem una entrevista amb Joan Carretero, el president de Reagrupament, ja que la setmana passada vam presentar aquí Vic, una de les altres llistes que concorrerà a les eleccions municipals de cara al maig de l'any que ve a la capital d'Osona. Veurem al final quantes poden arribar a ser les llistes que es presenten a Vic. D'aquest tema més ampli de les llistes en parlarem demà, ja que tindrem, entre d'altres, algun dels candidats que ja s'ha postulat per l'alcaldia de Vic, també gent de Reagrupament, que ens explicarà com estarà en aquesta candidatura, que teòricament ha d'anar amb el Moviment Demòcrata Català de Vila de Badal, tot i que l'acord encara no és del tot segellat. Haurien d'anar Reagrupament i Moviment Demòcrata Català a les properes eleccions. Demà en parlarem més àmpliament d'això, però avui també traurem alguna part d'aquesta entrevista en la que Carretero deia que no votar Artur Mas era afeblir indiscutiblement el procés que viu Catalunya. Ens agradarà saber quina és l'opinió que té un dels d'Esquerra Republicana aquí ara mateix a la taula, com a Jordi Fàbrega, alcalde de Sant Pere. Què tal, com estem? Molt fred, però bona tarda. Que em ve de Sant Pere sempre amb coll de camisa, no, sabent que aquí en aquest plató fa una mica de fred. A fora fa calor. I hem deixat la jaqueta al cotxe, no? I jo vinc amb màniga curta. Encara tens més fred que jo. Si devem estar al voltant als 17, estaria bé. Si arribem a la tertúlia i arribar als 17 graus, crec que seria una temperatura per passar la tarda. En Joan, que és més gat vell, n'ha pres més, i va amb jaqueta. Joan Lagunes, com estem? Força bé. Bueno, content que estigui aquí. Moltes gràcies. Arnau Basco, el més agosarat de tots, directament amb màniga curta. És que jo avui fa un dia assolellat i dic, posa't màniga curta, però aquí no és el, diguem-ne, no és el lloc més adequat per anar amb màniga curta, però aguantarem la tertúlia. Ets el més jove de tots i per tant tens les defenses sí, en el millor estat. Deu ser això, deu ser això. Cap problema. Toni Serrat, què tal, com estem? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies també per ser aquí. Primer de tot, m'agradaria que escoltéssim una de les declaracions d'aquesta entrevista que podrem veure aquest dimecres al vespre sobre aquest empat tècnic que donava el CEO l'altre dia entre Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió, no només a les eleccions europees, sinó també en unes hipotètiques eleccions al Parlament de Catalunya. D'aquest empat tècnic entre CiU i Esquerra ens en parlava Joan Carretero. El partit que vostè va deixar empataria... El partit que em va expulsar. Perdó, el partit que el va expulsar a vostè empataria ara mateix en unes eleccions europees, segons el CEO, amb Convergència i Unió, i empataria en unes hipotètiques eleccions parlamentàries també amb Convergència i Unió, és a dir, estan igual en els resultats. Com els llegeix ara mateix? Fatal. Tot el que sigui afeblir el president Mas és afeblir el procés, però repeteixo, Catalunya està plena de catalans i per tant doncs els catalans no perden quasi mai l'ocasió d'equivocar-se. Per tant, si amb aquestes eleccions afeblim encara més el president Mas i a les properes encara l'afeblim més, el procés segurament no arribarà enlloc. Però és estrany que digui això algú que ve d'Esquerra Republicana, que és un partit que des del dia de la seva fundació... Ja fa molts anys. Esquerra Republicana ha donat 4 anys suport al senyor Montilla. I jo no crec que quan governaven amb el senyor Montilla estiguin planificant la independència. Penso, eh? Em sembla que quan estaven amb el senyor Montilla planificaven una autonomia i anar marxant i un finançament que ha estat un desastre, etcètera, etcètera. Per tant, les coses són com són. Ja que tenim algú que va estar amb un alt càrrec en el govern del senyor Montilla, algú que ara és d'Esquerra Republicana de Catalunya, el delegat del govern a la Catalunya Central en aquella època, Carretero els diu que estaven planificant una autonomia, Jordi Fàbrega. Però aleshores el que també és exconseller de la Generalitat, Joan Carretero, també devia estar planificant l'autonomia, perquè recordem que ell va estar 4 anys de conseller de la Generalitat amb un pacte tripartit en què hi havia Pasqual Maragall de president, amb un estatut que ell també va ajudar a construir, tot i que llavors van fer campanya en contra, però que en el fons també va estar sota un govern i un acord de govern. Hi ha gent que era independentista, gent que no era independentista a aquella època, no? I que no continuen sent independentistes, per cert, i es va intentar el que s'entenia aquella època que era necessari pel país, no? Breument, no? El que era necessari s'entenia aquella època pel país era senzillament higiene democràtica, primer de tot. Veníem de 23 anys de govern monolític de Convergència i Unió, d'un monocolor, i es volia fer un canvi, i per tant es va intentar, no? I a la primera part de la pregunta, aquest empat tècnic, ell valora com a fatal, ja que s'afebleix a Mas de cara al procés. Jo crec que les enquestes són enquestes, i per tant relativitzem-les per la seva justa mesura. En quin sentit? Recordem que ningú a les últimes eleccions autonòmiques donava una baixada
de Convergència com va, i Unió com va succeir, que quedés amb 50 diputats. Fixeu-vos que inclús hi havia molts que deien aconseguirà la majoria absoluta a president Mas, i per tant jo la relativitzo. És obvi que en un procés en què el país s'ha abocat clarament una part important del país, diríem que més del 50% de la població a favor de la independència de Catalunya, el partit més destacat, que és nítidament independentista, perquè ho ha set des de fa molts anys, a les enquestes hi donguin un suport implícit, no? I amb per tant, els ulls posats al món, que Mas vagi perdent a cada una de les eleccions... Jo crec que no és bo. No és bo. No és bo. Jo crec que a ulls del món... És el president, que és cert, i el que diu Joan Carretero, això ho compartiria, que agradi o no agradi, és el president que està liderant el procés a nivell de Catalunya, i que el que també fora bo és que ell tingués un resultat electoral, Convergència i Unió, i pel bé del país tingués un resultat electoral òptim, tant les europees com les possibles autonòmiques. Que les portes d'unes eleccions europees algú d'Esquerra Republicana de Catalunya enforteixi Artur Mas... No, no enforteixi, és, deixem fer una anàlisi des d'un punt de vista polític i no partidista. Per tant, jo crec que des d'un punt de vista no partidista i en sentit comú a favor del país, que estic d'acord en que el país ha d'avançar cap al seu procés nacional, no és bo. De la mateixa manera que també diria que no és bo que Iniciativa per Catalunya Verds surti perjudicat d'aquestes europees ni de les autonòmiques, i que la candidatura d'Unitat Popular, el mateix, que surti Arnau, amb un... Arnau, pugem bastant, eh? No, ho dic a favor. No entès el dic, prejudici. Però que diu en Jordi, són enquestes. És dir, fa un any i mig enrere, diguem-ne, no hi havia ningú que no digués que Convergència i Unió estava al límit de la majoria absoluta, i precisament per aquest motiu, pel que deien les enquestes, el que ens va passar a Convergència i Unió va ser que l'electorat es va refredar. Es va refredar. Hi ha altres motius, però hi ha, aquí hi ha... Aquí, 17 diputats aquí, són, és molt fred, eh? Aquí... 12. Aquí havia, 12 diputats. Perdona, aquí havia, és molt fred, això. Aquí hi ha aquesta realitat. El que s'ha de tenir en compte és també que, tant que parlem de democràcia, és que s'han d'assumir els resultats electorals. I les enquestes ens venen donant aquest, és a dir, que cada vegada ens trobem en un país amb més partits polítics i amb uns partits polítics que no n'hi ha cap que guanyi d'una forma més clara que l'altra, com havia passat al llarg de la història, no? I menys en un moment en el que el sobiranisme ha augmentat d'una manera doncs, considerable. Jo sóc del parer que per assumir aquests processos calen lideratges forts, i lideratges forts penso que es pot analitzar des d'una perspectiva de govern i des d'una perspectiva del president de la Generalitat, però també hi ha d'haver un lideratge fort per part de tots els partits polítics que estan donant suport en aquest dret a decidir, per exemple. És a dir, que és molt important, més enllà dels resultats propis de cada partit polític, és la suma de tot aquest resultat si realment dona una majoria consolidada a favor d'alguna cosa. Però el món no sé si mira la suma del tot o la imatge de Mas com a líder d'aquest procés. Però tenim aquest país, no? Que el que fa, doncs, en comptes d'ajuntar-se, és votar diferents partits polítics en major mesura. Joan Lagunes. I això és així. A veure, no? Ell ha obert una via que em sembla, en els moments que estem, interessant. Has parlat de sobiranisme. Jo em penso que en aquests moments el que sí que s'haurien de trobar les fórmules perquè l'assumpció del sobiranisme com a projecte polític fos una baula per tots els partits de Catalunya. Vull dir, el poder exercir el sobiranisme hauria de ser un acord de tots, perquè és l'estadi més alt de la participació política i de la capacitat de decisió política, no? El poder exercir el vot. Això és el sobiranisme. I aquí hi entrarien fins i tot els partits de dretes. I el que no entenc és que hi hagi partits que estiguin instal·lats en una tesi política que vagi a impedir que el poble no s'expressi. Això em sembla inaudit en un país que... Explica democràcia. Exactament. Després hi ha la situació respecte del que comentava el Jordi de l'independentisme, que és una mica el tall que avui se'ns va posant a sobre la taula i el que surten en les enquestes, a veure
les diferents combinacions polítiques quan van sumant en una perspectiva doncs, dels valors d'independentisme. Veig també en les enquestes del CEO que es van publicant aquestes diferències entre independentisme i estat lliure. Parlem després del seu. Parlem després penso que val la pena d'anar situant aquestes coses. D'aquest 47,1 de catalans que votaria sí en aquesta enquesta del CEO. Sí, a la pregunta de afeblim sí el procés... Sí que l'afeblim, però relativament, perquè en el fons les paraules del senyor Carretero anaven a favor d'un acte presidencialista. Un acte presidencialista. Sí, no. El que fan els altres partits és alguns presentar efectes socials en contra d'aquest acte presidencialista. Però, en el fons, tothom li fa gràcia ser, tenir aquesta prepotència, aquesta presència destacada en un procés que jo el que no comparteixo tant és aquesta diferència de sobiranisme i dret, o llibertat o independència. No, jo, per mi, ve dir moltes coses semblants. Sobiranisme, què vol dir? Poder fer. Poder fer. Poder fer. Poder independentisme, què vol dir? Votar a favor d'un estat. No, vol dir també poder fer. No, jo penso que és un resultat de l'altre. En el moment, jo veig és una opció. En el moment en què comencem a utilitzar tantes paraules per definir tantes coses, com a país, com a societat, ja no com a país, tenim un problema gros. Clar, i tant. Perquè tots volem marcar pit i tots volem tenir un encaix. Sí. I això no és possible si volem avançar socialment amb unes majories cap a una determinada, cap a un determinat punt. És dir, jo crec que el que és innegable, el que és innegable és que la voluntat majoritària dels catalans és que volen decidir quin és el futur polític d'aquest país. Això hi ha una majoria. I per tant, aquí això és, diguem, inequívoc. I llavors hi ha una altra cosa, que és que hi ha una majoria de persones, segons les enquestes i els estudis que es fan, que és que volen que Catalunya sigui un estat lliure o un estat independent, és a dir, que no volen continuar formant part d'Espanya. I això és una realitat. Si llavors aquí li diem quin model d'estat volem, això es decidirà en el moment en què la gent diguin que volen un estat, no? No ara. Però sempre anem de l'altre. No anem de l'altre, per utilitzar tants barbarismes, jo crec que no ajuda. Hi ha diferents fórmules. No ajuda res. És allò de Puerto Rico, l'estat lliure associat, estat independent. És que hi ha diverses fórmules. Un momentet, abans que acabi i després torno a tenir la paraula, el tall 3 del Carretero, el 3, passem al 2, feia una reflexió que es fa últimament, que també se li preguntava l'altre dia al president Mas, i és que des de fora de Catalunya, el blanc de totes les mirades és Artur Mas, afablir-lo ell com a president i com a líder d'aquest procés. Escoltem a Carretero. Però és que ja digues que jo no entenc com la gent no ho veu, perquè és evident. O sigui, fixi's bé, els enemics del procés es volen carregar, no Esquerra, es volen carregar el senyor Mas. I no hi ha cap catalanet que es pugui plantejar per què passa això. O sigui, que guanyi Esquerra ja els hi va bé, els espanyols, perquè saben que no anirem enlloc llavors. És evident això. Per tant, hem de donar suport al president Mas. Després, quan hagi aconseguit, ell mateix va anunciar que no es presentaria més a les eleccions. Després ja es votarà cadascú el partit que li sembli més bé. Perquè en el fons estem dient, estem demanant un punt de procés constituent, que això és una altra qüestió. Però, és clar, ara la figura és el president Mas perquè és el president de Catalunya. Si fos una altra persona... No, és el president de la Generalitat. President de la Generalitat de Catalunya. Si fos una altra persona que també fos president de la Generalitat de Catalunya i volgués assumir aquest repte social i polític, també aniríem contra ell. És molt normal, això. Jo ho trobo normalíssim, no m'escabella pas això. Però, en el fons, el que estem demanant, que aquí és el que, malgrat tots els esforços, no hi entraran i cada dia surten, sembla, unes línies que donen més a la baixa aquesta tensió que abans hi havia, en favor del dret a votar, és aquesta negació, aquest dret, aquesta possibilitat de votar per saber què volem. Jo permeteu que discrepi una mica de tots plegats en un sentit. A vegades em faig una reflexió mateix, que és que, de fet, la gent... D'on ve aquesta posició de la majoria dels partits polítics i tot el que ha esdevingut des de l'11 de setembre de l'any 2012? Precisament arran de la manifestació de l'11 de setembre de l'any 2012. I la gent no reclamava voler votar. Jo vull fer una matització. No vaig veure cap manifestació, cap ciutadà cridant vull votar, ningú. No. La gent cridava independència.
I per tant, quan fem aquí un debat entre nosaltres, si estat lliure associat, si estat federal, si confederació, si independència, la gent que va sortir en aquell moment, que ha continuat sortint, demana independència. I les enquestes en tot cas ens diuen que hi ha una majoria social molt àmplia, del 80% i escaig, no, del 47%, no, no, del 80, gairebé 82%, el 82, a favor de ser consultat. El 82% del 57%. No, no, no. 82% de la població, sí, diuen les enquestes, que diuen, jo vull ser consultat. Correcte. I dins d'aquest 82% que diu, jo vull ser consultat, i el 47%, doncs hi ha una majoria, no sabem si és el 47, 52, 53, 51, 50, que diu vull la independència segones enquestes. El sí més sí. D'acord? Sí, per tant, 47, aquí la reivindicació central, i no perdem, i no perdem de vista, és la independència de Catalunya. No, és el que anava dient. I per tant, tot el demés, terceres vies d'en Duran i Lleida, que encara ningú s'ha concretat mai en què no sap què encara és. No ha escrit. Federalisme, que parlen Navarro, que no s'ho creuen ni ells mateixos, perquè van estar governant anys i anys, mai ho han acorit. Això no va enlloc, per què? Perquè primer de tot, només pel fet de demanar que volem ser un objecte polític propi i sobirà, no? Només demanem això, la posició del Parlament de Catalunya del gener d'enguany, ostres, ja no ens ho han acceptat, no? Per tant, l'Estat espanyol no accepta cap posició política de Catalunya. És que no pot acceptar-ho. Ja, no pot acceptar una altra cosa, però per tant... No pot, de cap manera. Per tant, que s'incorpori, m'agradaria saber la reflexió que fa vostè de les paraules que acaba de sentir de Carretero, que diu que a Espanya li va bé que guanyi Esquerra, perquè saben que així no anirem enlloc. Deu tindre bilis d'estómac, i a vegades passa amb el polític o del bilis d'estómac i puc entendre-ho, eh? I és respectable. Però jo diria que aquest és un argument molt pobre. Per què? Perquè és obvi que contra qui va Espanya és contra tots aquells partits polítics o aquella posició que tinguem de país en reivindicar el dret a l'autodeterminació i a decidir. Torres el que jo et deia. Per tant, si això ho tirés endavant, Iniciativa per Catalunya Oberts, perquè tingués la majoria absoluta al Parlament de Catalunya, o les circumstàncies governés, o Esquerra Republicana, o la CUP, o Convergència i Unió, seria exactament el mateix. Estem d'acord? Sí. Joan, Toni, però... volent alguna cosa, Joan? Sí, a veure, jo insisteixo. La nostra vicepresidenta del govern espanyol, el que diu cada dia que obre la boca, és que el dret de votar dels catalans no existeix. No diu la independència, no. Diu el dret a votar dels catalans. Estem d'acord. Per tant, estan, a Madrid estan centrats en que aquest dret de poder mesurar en els catalans per poder exercir després una determinada opció política... No ho accepten. No, és que no ho accepten, és que diuen que la Constitució no ho permet. Altres juristes, política, no? Per tant, des de la seva lectura de la Constitució... El 2014, no, un president del govern espanyol es pot permetre donar un referèndum a una comunitat autònoma perquè pugui votar sense sacrificar-se ell com a president i el seu partit per les properes eleccions? Sí. Però què estan fent a Anglaterra? He dit del govern espanyol, eh? Espanya 2014, que és no m'he avisat perquè... Sí, sí, Espanya vols dir Mariano Rajoy, que té una majoria absoluta. Podríem dir robar el cava i parlaríem del mateix. Es troben atrapats d'un partit espanyol. Es troben atrapats de la política que han anat practicant els últims anys. Però estem parlant. Sigui el PSOE o sigui el Partit Popular. Perquè de l'anticatalanisme, parlem clar, han tret rèdit polític. Sempre. I de l'anticatalanisme que han tret rèdit polític, David, acabo aquí només, i de l'anticatalanisme polític que han tret rèdit polític, saben que fer una mínima concessió aquests moments vol dir perdre percentualment una quantitat de vots importants a nivell d'Espanya. A mi m'agradaria saber què hagués dit l'Aznar quan necessitava el Jordi Pujol. Però és que això és parlar del passat amb el que pot passar al futur. Què hagués permès una consulta sobre la independència de Catalunya? La societat espanyola, bueno, li girem, en comptes de parlar dels polítics, parlem de la societat espanyola acceptaria que el seu president acceptés una consulta? Poder quedaríem sorpresos. Sí, però escolteu, un moment. Majoritàriament no, majoritàriament, si ens veiem la imatge del mirall del Congrés i del Senat espanyol, d'entrada ja hem de ni plantejar-ho. No. Però si realment fessin una votació, amb aquesta premissa, poder quedaríem sorpresos. Si un referèndum per al referèndum. Una xifra estratosfèrica en contra. Però, i si surt un 40% que sí i la resta un 60% que no? La cosa no és tan clara, eh? Teòricament vol dir que aquell procés que ha començat un país concret
va agafar fornada amb altres processos que segurament també generaran. Per això no volen fer-lo. Per mi aquest és el punt. David, no volen treballar. Que fessin un referèndum per al referèndum. Està. El Rajoy convoca un referèndum a tota Espanya amb una pregunta que digui. Ara, hem de deixar que els catalans expressin la seva voluntat d'exercir la política que volen al futur? Seria una bona pregunta. Què passaria? No ho sé. No ho sabem. I fer el referèndum a tota Espanya? Fer el nostre referèndum? No, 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 això... Tornem a una cosa no, que és absurd. El mapa del referèndum el diumenge al vespre seria claríssim, als ulls del món. Sí, sí, sí. Si és que són, com diuen alguns que ha de ser aquest mapa, però es veuria però... tot unes comunitats autònomes d'aquell famós color blau i potser n'hi hauria una de sola, o no, o no, però es veuria realment quina és la percepció. Però el dret al vot seguiria intacte. Costa agafar la paraula aquest avui, costa, eh? M'han dit avui... Està molt ben acostumat no, vostè. Avui no et xerris gaire, però al final... No, jo tornant una mica... Jo no he dit que... No et xerris gaire que parles molt. No t'extenguis més del compte i fem-ho més breu, he dit. Molt breu. No, tornant una mica al punt inicial. El president Mas ha de tenir un lideratge fort, però és que el president Mas és el primer president en molts anys a Catalunya que... està donant resposta al que, diguem-ne, els ciutadans diuen quan surten al carrer. I això és innegable. Parlar de si en Rajoy donaria suport a això, o parlar de la vicepresidenta del govern, jo crec que des d'una perspectiva catalana és absurd que parlem d'això. És evident que això ens ho hem de resoldre des de casa. I és evident que tenim un president de la Generalitat que s'ha posat al capdavant i que ha dit, escolta, el moment en què jo aconsegueixi el que m'he proposat, jo plego. És a dir, jo plego, quin president del govern espanyol surt anunciant els seus objectius màxims Aznar. I al final no acaben fent res. Aquí hi ha un punt d'inflexió i és que per primera vegada a la història hi ha un president de la Generalitat que intenta donar la veu al poble. I això no ha passat mai, per primera vegada, perquè el 2011 hi va haver una manifestació en contra de la retallada de l'Estatut i el president Montilla no va donar ni suport a ningú. Vosaltres, els d'Esquerra Republicana, estàveu en el... El president Macià es devia mullar en aquest moment. Et parlo dels últims 30 anys. Ah, els últims 30 anys. Però jo diria més, Arnau, però el president Mas, abans t'he dit, que trigui un bon resultat Convergència, que trigui un bon resultat d'Iniciativa i tots els que estan d'acord amb el procés de sobirania. Per tant, t'he estat a la banda, eh? Però et diré una cosa. El president Mas es troba també en una situació molt clara. El poble de Catalunya, els ciutadans, hem passat per sobre. Hem passat per sobre dels partits polítics. Perquè jo dic, jo vull recordar que el president Mas va anar 11 de setembre, del 2012, ell reclamava que es fes una manifestació a favor del pacte fiscal. Del finançament, en recordeu? I van decidir anar-hi 15 dies abans. I la gent va decidir sortir al carrer a favor de la independència. I quan va veure que sortia un milió de persones, el número que vulgueu, al carrer a favor de la independència, se'n va a Madrid, li van dir el no, i convoca les eleccions pensant que la gent hem de donar suport d'una forma extraordinària. I això no es produeix. Però espera't un moment. No ficar-se al costat del poble independent del resultat electoral. Què vull dir-te, Arnau, què vull dir-te amb això? Que si el president Mas, si Esquerra, si Iniciativa, si la CUP, si sigui que sigui, no segueix la voluntat d'una part important del poble de Catalunya, aquest passarà per sobre. Imagina't que ara el president Mas diu, saps què? Pacto Madrid el que sigui i a prendre pel sac el tema de la consulta. Però això ja ho he dit, però ja ho hem dit que no. Què passaria? Què passaria? Cap a Vilassar. Exacte, cap a Vilassar. I que Convergència i Unió, no les enquestes dirien 35-36, no. És que les enquestes potser dirien 10. Però, estem d'acord. Però és que dir això, és Jordi, possible. Jordi, és possible que passés això? Jordi, afirmar això quan el president no està dient això... No, home, tu dic, Arnau, és una mica lleig, perquè no està dient això el president. No t'ho dic que m'anin de crítica, eh? T'ho dic com a mínim de realitat, de que el país està per sobre de tots nosaltres, la gent està per sobre dels partits, que els partits ja no podem trair la voluntat de la majoria de la gent. No podem trair, però si això no s'articula... Ja t'he defensat abans, el president Mas, d'aquest punt de vista. Però si no s'articula, i això s'articula des de les institucions, Jordi. No mitifiquem a cap personatge, que molt bé el que està fent el president Mas, però... És el que estem fent. No mitifiquem a ningú, perquè torno a repetir que la voluntat de la gent està per sobre dels partits d'aquests. Però la voluntat de la gent és poder votar, i depèn dels partits polítics que estan en el govern i els que estan al Parlament que apoyen aquest procés... En el qual tenen la responsabilitat, però sense un govern no és possible tirar endavant tampoc una consulta. Però per això estem d'acord, però, esclar,
fer hipòtesis de que si el president Mas se'n va a Madrid d'aquí 2 mesos i fa no sé què i diu no sé quantos, no, quan tenim un president que el que està dient... Tots ha fet malament. No m'ho agafo malament. Quan t'ho he dit en positiu. Però això és boníssim que sigui així. Hi ha una resolució del Parlament que es va fer exprofesso, un manament del Parlament. Exprofesso per demanar això, bueno, de dir, volem votar. I aquí, com diu en Jordi, hi havia tot un reguitzell de partits polítics, amb excepció dels que ja estem dient, que ja estan dient una... Hi ha algunes coses que són bastant òbvies, que és la voluntat del poble, i ha sigut ara, i era l'any 95. Sí. El resultat del Parlament de l'any 99, o no sé quan era... Que siguin... Jordi, el resultat del Parlament del 99 al 95 era la voluntat del poble, tal com va quedar expressat aquell cada Parlament. Cada vegada és la voluntat del poble. I el dia que van... La mobilització social a favor de la independència. Però és la mateixa societat... L'assumpció de l'independentisme sociològic amb una franja important de la població, l'any 95, no era la mateixa realitat. No, però no parlo de l'independentisme. No era. Parlo de les voluntats que parleu aquí ara d'un poble i dels votants. Home, la voluntat de la gent de Sant Pere és que tu siguis alcalde... La diferència entre el procés d'independència d'Escòcia amb el nostre és que allà tira del carro un partit polític que li han donat suport a la majoria dels escocesos. I aquí és una ciutadania que surt al carrer i a remolc d'això, o conseqüència, perdó, d'això, ens movem tots. No, però també hi ha una representació parlamentària que defensa la majoritat. Cuidado. Però és més gros una cosa que l'altra. Eh? Que és més gros una cosa que l'altra, que és el que em sembla que vol dir en Jordi. És abans una cosa que l'altra, però les dues van molt lligades. Perquè la mateixa societat, l'11 de setembre de 2012, si més d'un milió de persones haguessin sigut un fracàs, si més d'un milió de persones al carrer haguessin sigut un fracàs, hauria de ser la mateixa reacció política? Segurament no, de tots. De tots. Molt bé, no obstant, només això, si permet, només això, sempre anem a parlar el mateix. Què passa? Això on s'ha de reflectir? Parlament. No, amb les votacions. Les votacions. Clar, llavors, per més que sortim al carrer, i si llavors et donen el resultat els que donen perquè la gent ha anat a votar, l'urna diu una altra cosa, per això, per mi l'interès està en fer les coses legalment, el màximament bé possible, per poder fer aquesta consulta el més neta i més clara en quant a resposta i en quant a pregunta. Mira, jo em voldria estalviar, Jordi, la declaració unilateral d'independència. Jo això m'ho voldria estalviar, com a país. Tant de bo ens ho poguéssim estalviar. Jo m'ho voldria estalviar. Però, per exemple, si ve avalada per unes eleccions prèvies al Parlament de Catalunya, en la que hi ha un punt comú que diu Catalunya independent, i treuen 98 escons... El que vol dir, Joan, és que vol evitar-ho, per què? Perquè puguem anar a votar el 9 de novembre. Exacte. O el 10 de desembre o el 21 de març. No, el 9 de novembre. No ens movem el 9 de novembre a la consulta. A mi tant me fa. No, jo si hi ha una consulta... Jo vull que hi hagi la consulta. I per tant, si perquè hi pugui haver-hi la consulta s'han de moure 2 mesos, es mouen 2 mesos, no passa res. Bueno, però moment... el risc, que ja ho ha expressat alguna vegada el president Mas, de dir, doncs no, unes anticipades. I això seria un error. El que deies tu. I a dintre de les anticipades un punt en comú que forci aquesta declaració. David, pots fer la pregunta, ara faig de periodista jo, però i si el carreró ens porta que no hi ha altra opció? Doncs hem d'esperar. Què hem de fer? Doncs jo penso que avançar eleccions... Ara he fet de periodista. Especular amb el que passarà... Estem especulant cada dia. Cada dia. Això no és bo. Estem especulant la frase i partir d'aquí i d'allò. Això és una especulació. Sisplau. No. Si hem d'anar parlant cada moviment, cada dia, què passarà la setmana que ve, què farem la setmana que ve, si passa no sé què... Això és etern. És periodisme. El que hem de deixar fer és que els nostres polítics, el nostre president... O teoria de les coalicions, que això s'ensenya a la universitat, eh? Els nostres polítics, el nostre president, hem de confiar en els acords que se'n deriven. És dir... Fins a un cert punt. No, però no ha pas arribat el 9 de novembre, no? No. Doncs home, callem i esperem resultats. No, jo sí. A mi no hi ha ningú que em faci callar. Entén-me, escolta'm. Ni el president. Escolta'm, no callem una mica i deixem treballar. I si veiem que no es fa la feina, xerrem i opinem. No. I pressionem. Però això ho cada dia, tu. A veure. Cada dia surt el 4 dient, el 9 de novembre no hi haurà consulta. Carta blanca ningú. El 9 de novembre no hi haurà consulta. O si no hi ha consulta, jo faria no sé què. L'altre faria declaració unilateral. Deixem que el Parlament de Catalunya aprovi una llei de consultes.
deixem que el Parlament de Catalunya aprovi una llei de consultes que serà tramiti contrària a la Constitució espanyola. I per tant, la volcaran llançada al Tribunal Constitucional, però, contrària, per tant, congelada. No. Contrària no, congelada el més probable, però contrària no. Val, perquè doncs el Parlament de Catalunya no pot pas aprovar una llei de consultes que sigui anticonstitucional. Hi ha uns juristes al Parlament de Catalunya també que han de donar fe de que aquelles lleis, de que aquelles lleis, això és com un ajuntament en un ple d'un ajuntament, un alcalde no pot portar en un ple d'un ajuntament un acord que sigui que vulneri l'ordenament jurídic. Però si el que vam de viure amb l'Estatut, on eren aquests juristes? L'altra cosa és que hi hagi voluntat política d'un tribunal constitucional que fa política en vez d'aplicar les lleis, que això és molt diferent. D'un estat que tingui voluntat. Que hi haurà un Partit Popular que immediatament després d'aprovar aquesta llei de consultes portarà aquesta llei de consultes al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional admetrà tràmit i a partir d'aquí quedaran suspens, això és molt probable que passi, però això no vol dir que la llei de consultes parteixi de la base que sigui anticonstitucional. Per tant, jo deixaria una mica de marge als acords que hi ha també amb Esquerra Republicana. És a dir, l'acord amb Esquerra Republicana, malgrat no sigui de govern, és donar estabilitat al Parlament de Catalunya. Arnau, però parlem un moment, llei parlem un moment del que deies tu del 9 de novembre. No sé el 9 de novembre no si podrem votar gaire, o no, però a dia d'avui s'està remant en una direcció perquè puguem votar el 9 de novembre. I parlar contínuament de que això poder no serà possible o posar-ho en dubte, estem fent un mal favor al país. Jo crec que és així, perquè d'aquí al 9 de novembre falten pocs mesos. Tu creus que som els únics? El Parlament aprovarà la llei de consultes aproximadament a partir del 15 de setembre. 15 de setembre. Sí. I per tant, si això va així, des del 15 de setembre al 9 de novembre hi ha tot aquest procés que dius tu dels espanyols. Sí. O sigui que malament, perquè només han de fer que alentir una mica la maquinària. Que és una habilitat que tenen, Joan, si alenteixen la maquinària, tu podràs convocar igualment. No, ells t'hi fotran el recurs previ. O Arnau ha dit una cosa clau. Faran un recurs previ. És que quan hagi presentat recurs hi hagi una suspensió. Per part del jutjat. Aquest és el problema. Però això es precipita esdeveniments. Però per què hem de parlar? No? És dir, si no, llavors és quan et diuen no et deixem votar. Clarament, jurídicament, no et deixem votar. D'acord? Per tant, no és ciència-ficció. Jo he intentat fer de David un moment. Però no és ciència-ficció o és intentar ja buscar esdeveniments després del 9 de novembre, perquè continuem estant en el curt, en el curt temps, de dir ho hem de preveure com a país si el 9 de novembre no podem votar. Ara, jo estic en què el 9 de novembre podrem votar sempre i quan hi hagi fortalesa i voluntat. A veure. Quan dic fortalesa és que els partits que han signats del pacte i la societat civil organitzada es digui tu, el 9 de novembre, caigui qui caigui, peti qui peti, anem a votar. Anem a votar. Per què? Perquè ens imaginem un escenari, què faran? Impedir-ho físicament que la gent pugui anar a votar o segrestar les urnes dels col·legis electorals? Si van per aquesta via, crec que també hem de ser conscients que tard o d'hora el xoc de trens institucionals s'ha de produir, perquè això no s'aguanta, s'ha de produir un xoc de trens institucionals des dels ajuntaments fins a la Generalitat amb l'estat espanyol, senzillament perquè volem votar, i per tant és un acte de democràcia, doncs escolteu, què faran si impedeixen que podem votar físicament i de segrestar les urnes? Escolteu, davant del Tribunal Internacional, haurem guanyat. Jo entenc que els seus partits els diguin que han de dir que el 9 de novembre... Jo vull estar convençut. Ara vull parlar ni que sigui dos minuts jo, sisplau. Perdoneu, eh? Sí. Ni que sigui dos minuts, m'agradaria parlar. Jo entenc que els partits polítics seus els diguin que el 9 de novembre han de defensar d'aquí el 9 de novembre que Catalunya ha d'anar a la consulta i no poden parlar d'altres opcions ni de plans B perquè això els afebleix aquest procés que han endegat sobretot els seus partits polítics. Tampoc entenc, seria tractar la ciutadania que ens està veient d'imbècil, que quan s'aprovi la llei de consultes no pugui haver-hi un recurs al Tribunal Constitucional que congeli durant dos o tres mesos o durant mig any aquesta llei de consultes i que a mi se m'ha venut que el procés i que la consulta es farà de forma legal. Sense aquesta llei de consultes la legalitat ja no hi és. Per tant, tampoc és fer tanta política ficció. Quina legalitat ens queda? Eleccions plebiscitàries. De les cinc opcions que teníem, quantes ens en quedaran després? Una. Eleccions plebiscitàries. Però... Això és fer política ficció o això és parlar d'una realitat que ens trobarem d'aquí pocs mesos? Però, una prèvia, quan parles amb juristes, i en tot cas els que més us hi enteneu, dieu-ho, és a dir, es juga amb aquest curt temps entre la possible convocatòria de la consulta fins a la consulta,
és un temps molt curt. Per tant, al tanto, la capacitat de reacció que pot tindre el sistema judicial espanyol. Rapidíssima. I, per tant, Toni, les mesures cautelars... Les raquetes es van treure després de quan retirar les pilotes de goma? Un moment, les mesures cautelars... Tot això a Madrid, encara no baixa la pilota... La mesura prèvia de suspensió cautelar es pot aplicar immediatament. L'endemà mateix. Però, i després si permet, anar a la maquinària per alentir tot el procés. Per mi penso que això és un èxit, perquè si això passa, que passarà, estic convençut, en el fons, si la votació del 9 de novembre ja l'hem feta. Físicament no. Però l'11 de setembre podem sortir una altra vegada a votar al carrer. Intento dir que legalment ens poden prohibir anar a posar la butlleta, però voluntàriament la majoria de gent torna a posar una gran interrogant. I tornen, en el fons, a dir a la societat internacional, que sembla ser que és el problema més gros que tenim en aquests moments, que mirin el president Mas. No, aquests senyors anaven a votar, però ni tan sols els han deixat votar. Una cosa que és legalment aprovada per un Parlament, que també és, penso jo... Legítim i democràtic. Jo crec que la consulta ja s'haurà fet. Però, independentment del que pugui passar, que... Tot i així, o bé llavors, és a dir... D'acord que el president Mas ha dit en el marc de la legalitat. No, Arnau, una pregunta. En el marc de la legalitat, per una qüestió et vull demanar. Tot i que dir en el marc de la legalitat, estàs incorreguent en un delicte d'il·legalitat si igualment convoques a consulta? Imaginem-nos que hi ha hagut una mesura cautelar per part de la justícia espanyola. Jo entenc que sí, no? Des d'un punt de vista... Jo crec que el Parlament se l'ha de jugar, el Parlament. I ha de dir que malgrat aquesta suspensió, com que hi ha una llei i que és ben democràtica i surt d'un procés democràtic, que vol dir les eleccions, doncs aquest és el xoc de tren jurídic. Molt bé. Aquest és el tren jurídic. Ja ha sigut la reflexió, que m'estàvem parlant per aquí i m'he perdut una part del debat. No. Fer la votació igual, encara que... Molt interessant el que acaba de dir. Però vostè quina hipòtesi ha plantejat? No, els demanem a Arnau, que jo crec que, quan el president ha parlat sempre de la legalitat, No fas una il·legalitat. Per què? Perquè tens una llei aprovada amb una suspensió i està en tràmit que la justícia defineixi si allò és legal o és il·legal, aquella... Hi ha una sentència. I pot haver una situació d'il·legalitat. I per tant hi demanem a un jurista. I no, per tant... jurista no. M'agrada molt les lleis, però no. El jurista et dirà que no, eh? M'interessa. I ell acaba de fer... Però això és fer, estan fent aquí... Acaba de fer una reflexió molt important. Un jurista dirà que s'ha equivocat. En Toni no és advocat, eh? No, ja ho sé, però ell té més coneixement. I en veu constitucional. Però una qüestió, acaba de dir una reflexió molt important. Ell, jo crec que és important, que diu, escolta'm, és quan realment s'ha de produir el xoc de trens jurídic, diguem-ho així, en què el Parlament de Catalunya ha de dir, escolta'm, aquí hi ha una voluntat democràtica, hem fet una llei de consultes, hem fet tot el procediment com creiem que s'havia de fer, continuem convocant el 9 de novembre. Estem dient això. Però després ja no seria de forma legal, eh? Ningú diu que sigui legal. Arnau acaba de dir, estem en una situació d'il·legalitat. Legalitat. Bueno, però esperant a què diguin si aquella llei és vàlida o no és vàlida. Sí, la resolució... Vostè com a alcalde faria el que està proposant ara aquí en aquesta taula? Bueno, jo crec que hi ha moments que ens estem saltant clarament el que és estrictament la legalitat. És a dir, siguem conscients que el fet de no tindre la bandera espanyola segurament no volcó de l'Ajuntament, quan em llegeixo la llei és molt clara en aquest sentit. Llavors, jo ja no m'hi vaig trobar i agafem les excuses que vulgui perquè no hi ha cap mena de ganes ni voluntat política. D'acord? Quan intentem fer un tipus d'insubmissió fiscal o de sobirania fiscal, no és estrictament el que marca la llei d'hisendes locals, no? Que on hem d'anar a pagar és a l'agència tributària espanyola. Per tant, perdona Arnau, però també és democràtic i és legítim que davant de lleis injustes també es busquin maneres des de la desobediència civil. Llei injusta serà per vostè, senyor Fabra. Clar, és que no podem agafar cadascú... A mi hi ha moltes lleis que em semblen injustes que van fer vostès i que les tiraria per terra. Però quan ells s'agafen, diem-ho lleis o voluntat política injusta. Per què? Perquè aquí diem que volem votar. I per què estem dient que és una il·legalitat poder votar? És que és curiós, no? Quins prives de sortir que no votar? Voler votar? Ara sembla... Estem fent una discussió tots plegats... Que l'important és voler votar, és poder votar. No és aquest el debat que estem fent ara. Però, estem fent que ens han dit que seria de forma legal. De forma legal i d'aquesta manera no seria el 100%
de forma legal, però, neta i clara, amb una llei votant aprovada. El que està clar és que parlar de que la gent pugui votar, això hauria de ser una cosa normal en un país com el que vivim en aquests moments. Després de 30 i pico d'anys de democràcia, poder dir, escolta, vull consultar la gent, el que sigui, des d'un ajuntament, des d'una comunitat autònoma o des d'un país, això hauria de poder ser normal. Si tens sobirania, sí, Arnau. Perdona, si no en tens, no. Perdona un moment. Jo crec que les coses s'han de fer ben fetes. I amb les regles del joc actuals. I si les regles del joc actuals ens van en contra, hem de ser prou hàbils i prou estratègics com per anar avançant. I això és el que han de fer els polítics, ha de fer el president, el govern i tots els partits polítics que donen suport a aquest procés. Però amb una llei de consultes, hipotèticament que sigui suspesa, perquè sigui admès a tràmit pel Tribunal Constitucional, és una llei està en vigor, i no ens enganyem, quan la signa el rei Joan Carles, rei d'Espanya. I aquesta és la legalitat, aquesta és la legalitat. I és així. L'altra cosa és dir, no, obviem tota aquesta realitat i com que nosaltres l'hem aprovat des del Parlament de Catalunya, el Parlament de Catalunya és sobirà per si sol, té aquesta competència, pot legislar, pot aprovar aquesta llei, ens refermem amb aquesta legalitat catalana. Però aquesta legalitat catalana entra en contradicció sempre sí o sí amb la legalitat espanyola. I si hi ha una petita escletxa legal, com va ser el debat a les Corts Espanyoles, de dir, ens traspasseu una competència perquè puguem fer tot això, no? Mm. Què va dir les Corts Espanyoles? Legalment van votar, no? Una forma legal, sí, van legítima, dir que no. Van dir que no. És dir, no és un tema de legalitat. Jo on vull anar a parar és aquí, que no és un tema de legalitat, és un tema de voluntat política. Perquè i què és la voluntat política? Voluntat política vol dir govern espanyol, PP, escoltar a les comunitats autònomes, no passar el rasclet sempre, contínuament, tenir en compte l'Espanya plurinacional, que hi som Catalunya com a catalans, i dir, escolta'm, si resulta que el Parlament de Catalunya té una majoria parlamentària pràcticament de dues terceres parts que dona suport a això, el que no pot fer un govern espanyol, per molta majoria absoluta que sigui, passar tot això i fer la seva política de majoria absoluta. No. Aclareixem una cosa que has dit i no, jo no ho tinc clar. A veure, el Parlament aprova la llei de consultes. I has dit, i porta la firma del rei. Evidentment. En aquest país som Espanya, avui dia. Sí. I el cap de l'Estat, o sigui, signa les lleis. Sí. Totes. Al final de tot. Al final de tot? I tant. O abans? No podria signar-la perquè seria abans de presentar-la definitivament. Clar, com que estaria en el Tribunal Constitucional, ja veuríem, però... És per tant, dir, no l'hauria signat. Que no l'hauria signat. Però la llei entra en vigor i és legal fins que ha passat tot el tràmit. Val, i ha estat publicada... Però no, és que abans m'ha semblat que deies que no, és que ja estaria signada pel rei. No ho he dit en cap moment, jo, això. M'agradaria escoltar l'altre dia... A mi m'ha semblat entendre que ho deies així. El portaveu del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, Enric Millo, sobre una mica parlava sobre el que estem tractant ara mateix, titllava el govern d'antisistema perquè no compleix precisament el que comentàvem ara, les lleis ni tampoc les sentències dels tribunals. Un govern antisistema. I el que estem tenint a Catalunya cada dia més és un govern antisistema, un govern que defensa l'incompliment de les lleis i que, a més, no està disposat a complir les sentències dels tribunals. Aquest no és el govern que volem, sinó que el que volem és un govern que no sigui antisistema, volem un govern que compleixi les lleis, que compleixi les sentències i que doni exemple a tots els catalans de que aquesta és l'única manera de garantir la convivència i la concòrdia entre tots. Clar, un dels grans quits de la qüestió és la sobirania sobre qui recau. A vegades ens posen aquell exemple, no? Si Tarragona volgués desprendre's de Catalunya o agafar la independència, doncs que Tarragona no és subjecte sobirà com per poder decidir sobre aquest futur. Si Orís volgués sortir de la comarca d'Osona, no és subjecte sobirà per poder votar o demanar als seus ciutadans això. Espanya, el govern espanyol entén que Catalunya no és subjecte sobirà per poder portar el procés cap a les urnes. Ja comencem al principi de la història, que és no admetre una realitat plurinacional de l'Estat. Però és que això és un tema de voluntat, que és el que deia jo. I quan ja no hi ha aquesta mena de voluntat política d'admetre la plurinacionalitat, ja no cal que continuem les pàgines de la pel·lícula. Em fa molta gràcia que han encunyat des de fa unes setmanes això de la voluntat política. Vostès no van tenir voluntat política de firmar el Barcelona Wall a Tarragona.
eh, que no van voler. Perquè tenen unes idees i perquè tenen unes creences. Doncs el PP no és que tingui o no tingui voluntat política, és que creu d'una manera diferent a vostè. Perquè si no, cada llei seria voluntat política. Però això no és voluntat política, això és política. Però el que no és tan legítim, o no és legítim de cap de les maneres, aquí no estem parlant d'un aspecte ideològic. Si estem parlant d'un aspecte nacional, d'admetre que Catalunya és una nació o no és una nació. Per tant, aquí ja buscaríem referents històrics, referents culturals, referents socials, referents lingüístics, etc, etc. I per tant, no admetre això, aquí hi ha una gent que nega que Catalunya sigui una nació, i hi ha una altra part de la població, i per tant aquí no és una qüestió de voluntat de partidisme polític o ideològica, hi ha una altra part de la població que té clar que és una nació. I aquí rau, la història comença a raure des d'aquest punt de vista. Pel dret. No ho fem de forma legal, ens creiem tots que som una nació i per tant tenim sobirania i no cal esperar les lleis espanyoles per tirar pel dret. Evidentment, si m'ho posa d'aquesta manera, si sí, David, tens raó. Tens raó, però una cosa, davant de la comunitat, davant de la comunitat, subjecte sobirà. El procés, s'han d'anar cremant tots els cartutxos, tot per evidenciar que vivim en un estat espanyol que és antidemocràtic i que ens va en contra. I que nosaltres volem complir l'estat. I que nosaltres tenim voluntat de complir-les. I exaurim el control saltem una mica la tonela, jo diria tonteries amb tots els respectes, tonteries de la Constitució, perquè en el fons jo crec que s'hagi fet res greu en contra de la Constitució. No. No hi ha res que en greu en contra de la Constitució. Hi ha opinions que hi crec perfectament el que estem fent. Però, hi ha opinions de juristes pares de la Constitució que són els primers fan que una lectura positiva i diuen no, escolti'm, això... Jo diria que és el discurs habitual no sé quin article, del PP, cosa que em sembla molt bé. En Joan Carretero, que tu abans vam entrevistar, ell ha defensat sempre estar en contra de la consulta. Ell sempre ha estat en contra de la consulta. Ell tiraria pel dret. Ell ha defensat sempre una declaració de la independència i s'ha acabat l'arròs. Ell defensa aquesta postura. Això sí que ideològicament, cadascú té la postura que té. Però els dos partits que jo entenc que postulaven això abans de les últimes eleccions van ser Solidaritat Catalana per la Independència i Reagrupament. Solidaritat, ara no recordaré els vots que va tenir, però no sé si voltava els 80.000 i va quedar fora. 47.000. 47 Solidaritat? Doncs Carretero, 40.000. No, les últimes ja no es va presentar Carretero. No. Va doncs jo estic parlant de les altres. De les altres. Correcte. 40.000 Carretero, el que volia llançar pel dret. Per tant, tampoc tenim una societat catalana que vulgui, d'avui per demà, tallar-ho tot, Hi ha posicions que defensen o que defensen. Treure, Hi ha posicions polítiques que defensen o que defensen. Un 47,1% i ara ja acabem 10 minuts, dels catalans votaria sí el 9 de novembre i un 13... Un 47,1% dels catalans votaria sí el 9 de novembre i un 19,3 no, segons el baròmetre del CEO. Només el 9,4% dels enquestats afirma que encara no ha decidit el sentit del seu vot i l'11,1% té la intenció d'abstenir-se. Aquestes eren les dades que sortien l'altre dia a l'enquesta del CEO i que el Joan Lagunes té molt ben estudiada aquí al damunt de la taula i té aquest sí amb un 57,6, aquest sí del 81, expliqui'ns les dades i com valora també l'enquesta aquesta del CEO, que en principi ens diria que un 47% dels catalans votaria sí el 9 de novembre. Sí, a veure, la primera conclusió és que no és un 51, no hem arribat a un 51, per tant, aquesta majoria social que deies tu, Jordi, que hauria de ser molt més ampli encara per poder... tirar pel dret, com es deia abans aquí, es tirem pel dret. Com alguns defensen. Com alguns defensen. Jo penso que tirar pel dret sense tenir unes evidències que passin del 50% és una mica complicat. Algú diu perill de ruptura de la societat catalana. Jo aquí no l'hi veig. No l'hi veig de cap manera. En tot cas, hi ha tota una sèrie d'un ventall ampli de... d'opinions que no s'arriben a concretar enfront de la posició majoritària, que és el sí-sí. Una cosa que a mi em sembla molt remarcable, no votaria 11,1%. Per tant, això vol dir una participació del 88,9%. És una participació altíssima. No s'ha vist mai en aquest país unes eleccions, siguin les que siguin, amb una participació d'aquest calibre. Per tant, estem davant d'un cabàs
d'oportunitats de que la gent s'acabi de posicionar, que és factible que les posicions s'incrementin. Tant la del no-no com la del sí-sí. Aquí no, no podem ser partidaris. Toni Serrat. Aquesta és la meva lectura. Això, aquest percentatge, és clar, és que, com ho havia dit abans, són enquestes telefòniques, a vegades depèn de les persones que truques, qui contesta, és molt selectiu i molt, sí, una mica, és una imatge estranya. Ara, sintomàtic aquest percentatge, em vaig mirar, aquest percentatge de gent que anava a votar, i realment, en el fons això diria que és evident, és que la gent vol un altre tracte, o vol ser una persona, un reconeixement, com deia molt bé en Joan i com ho he dit aquí, un reconeixement com a país absolutament diferent del que fins ara ha estat. Estem veient aquí a la pantalla la gràfica del que seria el resultat del CEO. Veiem aquest 47,1 que ja dèiem del sí-sí. El sí-no, que seria una mica aquesta tercera via, no? Si se'm permet així, o aquest estat federal que alguns proposen, seria aquest sí, vull ser un estat, però encara no sé ben bé quin tipus d'estat volem ser. Jo diria que no diria federal, però bueno, diria una altra cosa. Una consideració diferent a la que tenim ara. El sí, això deu ser el sí a la primera pregunta, més blanc o nul a la segona, bueno, 1,9. El no que dèiem, que també és la segona xifra més rellevant d'aquest 19,3%. El nul, que queda amb un 0,8. El no votaré és la participació que deia ara el Joan Lagunes. I aquest 11,2, que és el no sé, no contesto, que hi és en totes les enquestes. És aquest pou que et pot fer pujar tant el sí-sí com el no. O sigui, et pot fer passar del 50 com et pot fer pujar el no al 24. Efectivament. Aquí estaria la clau. El gràfic hi ha una dada que no heu recollit. A veure, si tenim un 11,1% d'abstencionistes, d'acord? Tant el sí-sí augmenta en percentatge com el no-no augmenta en percentatge. Clar, aquí està comptat sobre un 100%. I per tant hi ha un 11,1 que ens diu no participaré. Ens expliquem, ja està fet la proporció. Per tant, hauries d'augmentar a l'entorn d'un 11%, el 47%, augmentes un 11%, se't situes ja al 50 i algú, 52, 53. I el no-no, amb el 19%, et situes ja un 22-23%. Si el 22-23% del no-no i afegeixes el sí-no, perquè en definitiva la segona t'està dient que no, ja se situa a un 30% els nos. Ens expliquem, eh? Sí, sí. Bueno, no has entès, David, que tot un rotllo de nassos... Eliminem però... el votarà, surt exactament igual. Mira, jo, i en tot cas tenim els que dubten és un 11% i escaig, també, el que no sap, no contesta. A veure, veient això, un 47% del total, hi ha indecisos, etc. Jo crec que denota una mica que la societat catalana, una mica el que deia jo al començament, el que volen, és un canvi de rumb i un canvi d'estatus polític a Catalunya. I això és una realitat impepinable que el govern del Partit Popular no està acatant i no està donant resposta, ni tan sols diàleg, ni tan sols... Ja no és donar respostes, sinó és assentar-te, és dir, escolteu, tenim un problema aquí a Catalunya perquè ens passa això i per tant hem d'abordar-ho. Com ho abordem? Però és que aquest punt no ha arribat i portem un any ja de legislatura i res, i estem en el mateix punt, no? I difícilment hi haurà diàleg, vist com està el govern espanyol de tancat en si mateix. És a dir, qualsevol pas en endavant del govern del Partit Popular seria una derrota per part seva, perquè s'hi han acarnissat tan fort que és impossible. Però aniria en contra del seu electorat. Perdona un segon. Jo crec que un element important que és el tema de la participació. Amb un 90% de participació que es preveu, de mitjana, gairebé el 90%, ja podem dir, ai, és que esclar, quedem un 50% als sís, un 30% als nos, etc. Sí, sí, però és que pràcticament aquí ha votat tot Cristo, si em permeteu l'expressió. I això és democràcia. I aquest exemple que dona el CEO, els dirigents polítics se l'haurien d'abanderar una mica, perquè no estan demanant una cosa que sigui fer volar coloms i que sigui cosa de la minoria. No, és que la gent, en cas que hi hagués aquesta consulta, la gent sortiria en massa a votar. I els polítics estem... Home, d'acord amb aquest anàlisi d'aquestes dades,
És així. Però totes les enquestes, Arnau, sempre, totes les enquestes sempre diuen que hi haurà una participació més alta que la que acaba vivint. Sí, està apuntat sobre el 100%. Quina participació hi va haver al Parlament de Catalunya fa un any? Molt alta, un 70 i poc per cent. El 69 i pico per cent, que és la més alta, hem de remuntar 84. Exactament. Multipliquem-ho. Estava el 70 amb 3%, si no recordo malament, o amb 7. 11,1. I per acabar... No ens ho creiem, ho multipliquem per 2. I per acabar... Per tant, 22% d'abstenció. I per acabar... Respecte al trencament, respecte al trencament que molts diuen que es produirà i pors i mil històries, el trencament que s'està produint és en aquests moments quan estem formant part d'un país que és Espanya com una comunitat autònoma i que els tribunals estan atacant aquells elements que per nosaltres són elementals, com és la cohesió, per la cohesió social, com és la immersió lingüística. I això s'ho estan carregant, i això sí que fa trencament social. No, trencament social avui, fas on té, i la crisi tot plegat, però amb el millor de famílies, però, que no tenen un puto ingrés. Jo el que estic segur és que en un estat nostre independent, aquest trencament social que molts des de fora ho volen provocar, perquè tot això se'n vagi norris, no hi seria. M'agradaria acabar, potser de molts pocs minuts per acabar la tertúlia, encara tenim alguna cosa de la que volem parlar. Pere Navarro deia el passat dijous, dia 1 de maig, que lamentava que alguns líders polítics alimentessin l'actuació inacceptable, segons ell, d'algunes de les persones. M'agradaria escoltar què deia Pere Navarro. Se sent una mica així perquè era la manifestació a Barcelona. Intentarem captar bé el que deia Pere Navarro i després ho valorem en un minut i anem per tancar ja la tertúlia d'avui. Yo no sé que tiene alguna relación o no, pero es cierto que un determinado clima de confrontación que están siguiendo algunos líderes políticos y algunos partidos, lo que hacen es alimentar que determinadas personas usen determinadas... producen determinadas maneras de actuar que, evidentemente, no son aceptables. Navarro, en les declaracions que feia, deia que hi ha algunes persones que volen enrarir un clima que hauria de ser de diàleg. Té conya que algú d'algun partit polític a Catalunya ens vingui a dir com ha de ser el clima que hem de tenir els ciutadans. Primera, perquè vostès com a partits polítics no l'han treballat mai aquest clima. Moltes vegades al Parlament de Catalunya no es viu aquest clima. I el diàleg que no han tingut vostès per col·laborar amb coses que afectaven a la ciutadania, com la crisi econòmica, intentar baixar l'atur a casa nostra, sigui a Catalunya o sigui a Espanya, ara no ens doni vostè i molts polítics lliçons a nosaltres de com hem de fer el nostre diàleg del dia a dia quan vostès amb moltes coses fonamentals, fonamentals per la ciutadania, per aquest milió de persones que deia ara Lagunes que no tenen cap ingrés en tota Espanya, aquests també voldrien que alguna vegada vostès haguessin tingut una mica de diàleg i no haguessin mirat tant les urnes per d'aquí 4 anys, que és el que fan habitualment sempre. Jo crec que el senyor Navarro, no només en part del seu partit, que veurem com respon a les properes eleccions i farà el que vulgui, en aquest tema de la bufetada, en aquest tema de la crispació, crec que ha perdut una miqueta més encara al nord del que l'havia perdut últimament. Fa poc parlàvem aquí de la proposta que li havien fet a l'alcalde de Vic. D'això en parlarem demà, però avui m'agradaria començar a introduir-ho. Vostè em sembla que era la tertúlia quan parlàvem de la proposta que li havien fet a Vila de Badal, reagrupament. Recorda que parlàvem d'anar als primers llocs a la llista de Barcelona. Pregunta que li fèiem l'altre dia a Joan Carretero i que demà valorarem amb persones de reagrupament i també tindrem algun alcaldable a la ciutat de Vic, però m'agradaria introduir-los al tema. Què els va proposar reagrupament a Vila de Badal de cara a les properes eleccions? Li van oferir a Vila de Badal anar de número 2 a la llista seva per l'alcaldia de Barcelona? No, nosaltres vam oferir anar de número 1. Directament? Home, és... A la llista de Barcelona? Sí, sí. Ja m'ho feri. Nosaltres li vam dir que si ell venia a reagrupament podia tenir un paper decisiu amb nosaltres. I es va parlar concretament d'aquesta llista? Per exemple, sí, sí. Sí, sí. I la resposta de Vila de Badal quina va ser? La resposta de Vila de Badal aquest dimarts a la tertúlia. Veurem com què respost l'alcalde de Vic sobre el seu futur polític i si acabarà o no acabarà liderant aquesta llista de reagrupament a Barcelona. Hem hagut de tancar l'aire condicionat perquè, si no, dos dels tertulians ens marxaven directament de la tertúlia. El proper dia han de venir una miqueta més abrigats i així no passarem calor als altres. Oi, Arnau? Estem a primers de maig, eh? No és moment d'aires acondicionats, encara ja tindrem temps. Toni Serrat. Gràcies a vostè. M'ha agradat molt aquest talem suspens, eh? Demà veurem bo, eh? Què li va respondre Vila de Badal. Ens farà mirar... Magnífic, eh? Això ja diria...
No, no m'ha agradat molt aquest tall. No... Això vol dir que no anàvem tan mal encaminats no, fa un mes com parlàvem no, no. aquí de les possibles hipòtesis electorals de l'alcalde de Vic, del seu futur polític. Arnau, cuidar-se. Moltes gràcies. Al final has parlat tant com has volgut. Sí. S'ha contingut molt, si em permet la intervenció, s'ha contingut molt. Molt. I li ho lamento. Tots ens hem contingut, poc o molt hem parlat. Sí. No, però avui hi havia dues espases fortes, eh? Vostè i el Fabra, que són dels que agafen la paraula, eh? Mai. No se la fiquen a la butxaca, eh? Lagunes, cuidar-se. Moltes gràcies. Jordi Fàbrega. Això ho farem. Clar que sí, home. Tornem un altre dia. Molt bé. Sí. Encantat. Gràcies, igualment. Nosaltres, si tornem demà, i com dèiem, sabrem aquesta resposta i parlarem ja d'aquestes eleccions i de com pinten les llistes a l'Ajuntament de Vic de cara al maig, en principi, de 2015. Fins demà, que vagi bé.